aquesta línia de treball del documental, jo sempre dic que no hi ha res que m'estimuli tant com les històries que succeeixen de veritat. El pes de la realitat trobo que té una força indestructible i possiblement a mi, per exemple, m'estimula molt més que la ficció. Tot i així, no, des, no o sigui, també estem treballant en projectes de ficció, però vull dir, això té una força tremenda. I sí, anem treballant això, intentem fer-ne dos o tres que ens agraden, que podem treballar, com és el cas del documental de TMB, a l'any. I bé, doncs intentem que tots tinguin una certa línia de coherència, com dèiem abans, a unes idees, un estil més o menys reconeixible i sobretot que arribi a públic que fins ara no és consumidor habitual de documental i que entenguin que amb el documental es poden explicar històries tan fantàstiques com les que s'expliquen a ficció i que a més tenen, com dic, el pes de la realitat. A mi els nous mons em fascinen i el món de TMB des del principi em va semblar molt atractiu perquè aquests mons en paral·lels que circulen al nostre voltant, que circulen no només al sentit físic, sinó que existeixen i que no els coneixem, com és el cas de TMB, sempre tenen l'atractiu de... Jo crec que tenen el mateix atractiu que tenia endinsar-me en una cova quan jo era petit i volia descobrir nous mons, nous espais. Doncs TMB, en aquest sentit, la proposta de TMB tenia això, tenia aquesta cosa de dir som usuaris però no coneixem res. I jo crec que ens hem endinsat amb aquest documental amb la mateixa il·lusió que ens endinsàvem en una cova per descobrir quan érem petits. I aquesta jo crec que era és el gran repte que no només té el de TMB, en general tots els temes amb els quals m'enfronto tenen aquest component de descoberta que és el que ho fa màgic, no? I per això, de cop i volta, la idea de passar-nos tantes nits com ens hem passat, de conèixer tanta gent com hem conegut, de voler entendre tantes realitats alienes com hem aconseguit més o menys entendre o com hem pretès entendre, doncs jo crec que tenia aquest punt de desafiament que sempre ho fa apassionant. El que més m'ha sorprès és, primer, la idea que TMB és com Nova York, és la ciutat que no dorm, és l'empresa que no dorm, que es funciona 24 hores al dia. I això és una realitat que un desconeix. Després, el fet que sigui una maquinària tan complexa i que es mou amb aquesta precisió, perquè no hi ha, òbviament, un ja s'imagina que tota gran empresa, i més quan fa un servei tan complex, és una maquinària molt sofisticada. Però clar, el veure, l'imaginar fins a quin punt és sofisticada, el veure tots els fils que en pengen, tots els diferents departaments que estan integrats, les diferents funcions que estan coordinades perquè tot allò, perquè cada matí quan es posa en marxa l'empresa, el servei a l'usuari, allò estigui funcionant perfectament, doncs home, això jo diria que és com enfrontar-se amb un laberint, intentar entendre cada un de les entrades i de les portes que hi funcionen i al final com tot allò és una unitat. Intentar entendre aquesta complexitat és apassionant. Bé, la idea des del principi va ser intentar reflectir això, intentar reflectir que el que per nosaltres és un servei, per als qui treballen és una dedicació d'una intensitat, d'una complexitat important. Aleshores, la primera idea va ser intentar posar cares a l'empresa. No és un metro que funciona, són 8.000 persones o no sé quantes que hi treballen a diari. Intentar copsar algun dels perfils que hi treballen. I havia de ser, a més, perfils o sigui, no de la gent que gestiona, sinó de la gent dels motoristes, dels conductors de bus, dels mecànics, o sigui, de la gent que treballa a peu de metro, a peu d'autobús, a diari, a posar cares, posar històries i, sobretot, doncs, fer aquestes coses que a mi em sembla que són consubstancials a les petites vides quotidianes, que és, pues, les emocions del dia, riu, hi ha relacions humanes,
allò són persones, bàsicament són persones el que mouen això. Aquesta és una primera idea. La segona idea molt important és explicar la quantitat de processos involucrats que ajuden, que fan que això, que quan un va agafar el metro, aquell metro funcioni, no? Aquesta cosa tan senzilla i alhora tan complicada. I aleshores també vam voler entendre les mecàniques internes, les dinàmiques, les maquinàries que intervenen, els processos, els horaris, per on s'entren els túnels, per on, com es mantenen, com s'arreglen les coses. Tot això ho hem volgut entendre i bé, més o menys, intentar després pair-ho perquè la persona que ho rep, que és un cabal d'informació tremendo, doncs amb poques emocions, amb poques imatges, entengui allò que es vol explicar. Aquest lloc em sembla que és el gran repte que tenim els explicadors, els narradors d'històries, que és digerir una realitat complexa i fer-la doncs, assumible pel conjunt de la ciutadania. A Barcelona, TMB és el que ens mou.